més. Un viatge ha sigut organitzat per a que tota Europa conega el vostre talent. Ja saps que pare mai ha sigut una persona molt amistosa. I recordes les hores que ens feia practicar durant el gran viatge? I ja ho tens tot preparat? Encara no. Tenim molt de temps per davant. Però si anem a conèixer París, hem de portar la nostra millor roba. Tens raó! Pare, són els nostres amics. No! Només podeu emportar-vos un xolet! Préstec! No, té que ser réstec, perquè és més graciós. Però Plumber és verd i el verd és el millor color de tot el món. Sí, verd com un mar. No puc dormir. Doncs mira per la finestra. Jo crec que la meva és millor perquè l'harmonia és més alegre. Doncs escrius tu la teua obra. Això no és un molí. És un gegant! Tens raó. Ve cap a nosaltres. Que no et claves en algú del teu tamany. Vols que cridem a pare a veure quina és millor? No, no cal, que acabaré perdent jo. Clar, perquè sap que la meva és millor. Que no podem tornar a casa ja! Anàvem a tornar, però pare ha volgut abans que passem per Països Baixos. I durant el viatge em vaig posar malalta. Portàvem més d'un any i mig de gira. Pare, volem tornar a casa ja. Amadeus, calla! La música sense nader no té sentit per a mi. Com que no? Té tot el sentit del món, mentre tu pugues tocar. Tens idea de quant de temps he invertit en la teua formació? Tu posaràs el nostre nom a la història. Tant de bo ser xiquets una altra vegada i no haver de pensar en aquestes coses. Fes-li cas a pare. Jo tornaré quan estiga recuperada. Posa't bona, per favor.